Aquí al meu costat, en Francesc Marco. Benvingut, Francesc. Moltes gràcies. Francesc Marco és doctor en Història Comparada, Política i Social i ens parlarà d'aquest llibre, El pintor que cremava els seus quadres. Quan parlem de Maties Palaferrer, potser molta gent s'imagina, no? Recorda unes noies amb el cap reclinat, d'ulls ametllats, uns paisatges primaverals, en aquest cas de Montblanc, perquè ell era un pintor, escultor i ceramista de l'art català de postguerra, per tant, no? D'aquests anys 40, 50, 60, d'aquí, de casa nostra, que en el seu moment va tenir un paper destacat a l'art català d'aquestes dècades, però que avui cal tornar a reivindicar per tornar-lo a posar d'actualitat. I en què també destaca molt, segurament, el color, no? Exacte, sí, de fet, els colors, aquests vermells intensos, aquests verds d'esperança, aquesta força dels olis, de les tintes xineses, també de les ceres, és un dels trets característics del pintor. En Maties Palaferrer són els seus quadres, les escultures i les ceràmiques. Són els seus records personals i allò que ens transmet el seu art. Són també els seus valors, els valors de la llibertat, la pau, la solidaritat, la cooperació i la defensa dels drets humans, en l'esperança d'un futur millor que hem d'anar construint.